de Cambodja d'Estudio, al cor de Barcelona, comença Cambodja Street Sessions, el podcast on els ritmes de la ciutat es converteixen en històries. Avui ens visita una veu amb una sonoritat única, made in Lleida, però amb tints propis del jazz o del soul. Durant anys, aquest talent va ser un secret i és que la nostra convidada li feia vergonya explicar a l'escola que sabia cantar i només ho deia quan estava a casa. Per sort, amb el temps, la vergonya va anar desapareixent i aquest talent ocult va poder veure la llum. Primer, tocant amb vermuts musicals a Lleida, acompanyada d'un guitarrista, i després, un cop a Barcelona, pels carrers i al metro de la ciutat. A finals del 2019, gràcies a una amistat en comú, va conèixer dos nois amb qui començaria un projecte musical amb el que sempre havia somiat. Però en un gir inesperat de guió va venir una pandèmia mundial que, diguem-ne, ho va aturar una mica tot plegat. Però en lloc de fer pa, pilates o comprar quantitats desmesurades de paper de vàter, aquests joves van aprofitar el confinament per compondre música. I gràcies a això van guanyar un concurs, van gravar el seu primer disc i es van erigir com un dels grups imprescindibles de l'escena catalana actual. El grup és Selva Nua, però avui ens visita la Joana Jové. Joana, què tal? Com estem? Carai. Moltes gràcies. Molt bé. Sí, avui vens com a Joana Jové. O sigui, vens sense Selva Nua. Sí, sí. Explica'ns una cosa, és veritat això que et feia molta vergonya confessar de jove, bueno, a petita, que sabies cantar? Per què? No ho sé, mira, a casa estava tot el dia taladrant amb uns pares, inclús al cotxe, fent segones veus sense parar, que ma mare deia no puc més. Però a l'escola era molt diferent, o també vaig anar des de ben petita a una acadèmia de música i vale que es feia doncs una part de coro i una part de no sé què, solfeig, no? Però no acabava de treure el xorro, com aquell qui diu. Vaig fer guitarra moderna més endavant, amb el meu professor, que ja es tocaven cançons que et podies acompanyar amb la veu. Que ja convidaven una mica en plan... Sí, i no, tampoc. Va ser anys més tard que justament vaig picar-li a la porta per demanar-li feina, saps? Aquest duet que introduïes ara, vaig començar doncs, a professionalitzar-ho amb ell, amb aquest professor de guitarra. Amb la persona que feies els duets en els vermuts musicals a Lleida era el teu professor amb el qual no havies tret tot el teu talent. Sí. I quina cara va posar quan et va veure? Bueno, clar, jo li vaig dir, mira, que en realitat sí que sé cantar, i això que fas, bueno, si mai tens una vacant o mai necessites algú, doncs pelanta. I me va portar a un vermut musical, me va dir, aprendre 2 cançons i provem. Quines eren? Ho recordes? Roxanne i Show Must Go On. Superfàcils, vocalment, no tenen cap mena de complicació. Vaig començar per tot lo alto, sí. I es va quedar així petrificat, i hosti, pues sí, que en saps una miqueta, no? I me va fitxar. I aquí va ser, pues, vull dir, hi va haver més background al darrere, no? Però va ser començar a treballar amb una mica... amb un sou, diguem, amb un sou, no? Com a tal, sí. I què va ser el clic que et va fer dir ara sí, ara trec aquesta veu? Vaig anar mica en mica mostrant coses a entorns més petit comitè, saps? Amb amics i tal. També a les colònies d'on feia monitora. Vaig començar a fer les primeres composicions que ara les miro i fan una mica de vergonya aliena perquè... Bueno, eres adolescent. Sí, però unes coses que m'encantaria rescatar, no sé on la guardo, però la llibreta no té desperdici. Sí o no? I allà vaig començar a... Bueno, jo anava cantant a les colònies i tenia un indicador que era, quan tornava a casa, els nens m'enviaven correus demanant la lletra. I dic, ai, mira, que potser no estan tan malament les cançons. I mica en mica doncs és això, anar posant la poteta. Després, què més? Bueno, sí, va venir tot, ja arribarà el moment d'explicar, suposo, la part del metro. Home, de fet, anem bastant directes allò al metro, perquè has dit, clar, queda molt xulo i ara s'entén més amb això del profe, no? De dir, val, començo a professionalitzar-me i tal. Fas un salt a Barcelona, que entenc que deu ser per estudis, per vida a part de la música, i com acabes tocant al carrer, amb metro, als carrers, o sigui, de dir, m'atreveixo i vaig a trepitjar... Mira, jo vaig tenir... El meu primer any a Barcelona va ser molt a musical, que, bueno, va ser carrera, centrar-me en crear una mica d'entorn, no? De xarxa. Sí, però me n'adonava que no cantava i estava insatisfeta. Tenia com una espina allà que no
tenia una crisi d'identitat de sobte, saps? No... La música et faltava. Sí. I jo ja anava investigant, ja anava recopilant informació com a la gent que veia al carrer o al metro. Pues quan acabaven una cançó, jo anava allí a preguntar, saps? I a dir, però vosaltres com ho feu, això? Teniu un permís? M'informava. I també m'acoplava amb alguna cançó, demanava què puc cantar, puc fer... Que bo, això ens ho han dit diversos músics que han passat, de dir una de les coses que més màgia fa o dona d'estar al carrer és que se t'acosti algú i et digui si pot cantar amb tu. Sí. O sigui que tu eres l'altre al principi. Jo, a vegades, depèn d'en qui li preguntava, me deia, doncs agafa la meva guitarra i fes el que vulguis. O a vegades sí que era més això de compartir i fer coros o... Tocar Imagine, te la saps? No? Sí, algo més això. Però a vegades amb total llibertat o confiança d'un desconegut que et deia, pues te deixo la meva guitarra, que això costa, deixar els instruments. I tant. Però sí. I m'acabaven regalant el seu disco. Que això també és un gran què, perquè tu vius, la gent que fa música al carrer, en certa part vius també del que vens. Sí. Vull dir que devíem veure molt talent per regalar-te. Era la manera d'expressar com... La gratitud del moment. No? Sí, o suposo que si alguna moneda havia caigut durant aquella estona que estàveu cantant junts, no? Deia, la manera de retornar-ho era aquesta. Llavors va ser anar explorant. També val a dir que estava molt influenciada per una artista que es diu Alice Fibilou. No sé si la coneixes. No. És sud-africana i la seva trajectòria va començar cantant a Berlín i fent això, no? Expressant-se al carrer i fent les primeres passes d'aquesta manera. I jo em vaig obsessionar amb aquesta noia. O sigui, era referent màxim. I això, vaig dir, jo també vull seguir aquestes passes, que passa que m'informava per tocar al carrer i me n'adonava que els permisos, sí, vaig anar a l'Ajuntament, vaig anar a preguntar i em deien, mira, te donem aquest formulari però que sàpiguis que està aturat i no renoven acreditacions i està molt estancat aquest tema, que crec que està canviant, no sé. No ho tinc clar, però... Ens han dit de tot. Hem tingut converses amb músics que han tocat a Barcelona i músics que tenen molt mala experiència perquè ens deien que va com una espècie... Hi ha un sorteig per donar els spots, però aleshores... Sí. I aleshores, per exemple, me'n recordo el Cesc Sant Salvador que ens deia jo fa 7 o 8 anys que estic a llista d'espera i encara no hi ha manera que em donin un lloc. Diu, i en canvi va venir la Melita, que també ella es va apuntar i el primer cop, o sigui, el primer any que s'apunta, li van donar llicència i ara porta 2 o 3 anys tocant al carrer. Una veu meravellosa. Hosti, és que crec que depèn també de que es donin de baixa la gent que està actualment amb aquestes llicències, no? I pues, si no hi ha places, doncs aquí que és una mica complex tot plegat. I vas dir, jo em planto al carrer i toco. No, al carrer de Barcelona no. Al metro. Al metro sí. O sigui, perquè al carrer me van espantar dient que hi havia sancions, que si et pillaven i no tenies permisos, que et requisaven l'instrument, llavors... i a part una multa, i per recuperar l'instrument no sé què havies de pagar també. Llavors me van escarmentar amb això i dic, hosti, doncs vaig trobar una altra via i l'Associació de Músics del Metro, que és la MUC, just va ser buscar i enterar-me'n que aquell mateix mes feien les proves perquè fan un càsting. I això la gent se sorprèn molt, però sí, fan càsting. És un factor X del metro. Sí, es feia una parada, crec que era diagonal mateix, que habilitaven un espai i allà, podia venir públic també. Hi havia un senyor gran de sobte que es posava a escoltar i un jurat que es veu que no té res a veure amb l'associació, saps? No sé... Sí, hi ha un jurat independent i el vot del públic, o sigui que realment és una mica... No, el vot del públic no. O sigui, estava allà perquè, pobret, potser no tenia res a fer, no, una distracció, però te feien apuntar un repertori de 20 a 30 temes i allà feien, a veure, aquest. I havies de tocar un fragment. Com si fos una oposició, no? Que et prepares com mogollon de temes i et diuen, vale, la bolita ha sacado tal. Sí, era boníssim. I clar, jo de pressa i corrents, a veure, 20 temes, aprendre-los bé. I quina et va tocar? Vaig fer Sweet Dreams i King of the Bongo de Manu Chao.
O sigui, superdiferents a l'espectre musical. Sí. Que bo. I te la van donar? Sí, sí. Llavors te donen un carnet, tu vas allà perquè fan assemblea cada 15 dies, crec que era, i te donen un carnet i, bueno, representa que estàs emparat, no?, tens els drets de... Sí, que va d'aquesta manera. Tens una mica de protecció pel que pugui passar, no? Que et pots plantar al metro sense tenir carnet, però llavors si es presenta algú i et diu, ei, mira, que jo estic acreditat, que m'he apuntat perquè hi ha una graella també, se fan sortejos i tal, pues t'ha de cedir l'espai, en teoria. Tens una sèrie de garanties. I amb el carnet, aleshores, aquestes cada 15 dies, tu podies escollir en quina parada anaves o a quin lloc? Clar, anava per sorteig, crec que reunien els carnets i feien sorteig, llavors, pues, per ordre t'anaves apuntant. Vale. Allà, bueno, hi ha que estan molt sol·licitades, pues això, Diagonal, no? Jo allà no hi vaig arribar a tocar mai perquè vaig deixar d'anar a les assemblees perquè tenia classe. I llavors deia, bueno, doncs vaig amb el carrito allà on sigui i si ve algú reclamant el seu espai, doncs ja li cedeixo, no? Però sí, i tota una experiència. I què recordes? Sí, quin és el millor record que tens d'estar tocant al metro? Hosti, bueno, tinc un record... record d'innocència que ara ho miro amb l'òptica d'ara i dic, hosti, que innocent eres. Que me donaven, a l'acabar una cançó venia algú, me donava una targeta i jo pensant, un caçatalents! És que no en sabia res de la vida, era increïble. Me vaig llançar a la piscina, però... Sí, i era simplement que m'estaven donant la seva targeta d'un estudi com per anar jo a pagar i a gravar. Saps? En plan, tinc una discogràfica, si vols. Sí. I records, al metro potser era més impersonal perquè sí que s'aturava algú, però... La gent va de pas, no? La gent va a pilot automàtic, no? I jo hi anava amb la idea aquesta romàntica de pues anem a donar vida en aquest pont subterrani i anem a donar-li humanitat o jo què sé. Però després frustrava una mica. Anava a dir, aleshores hi ha una part de sencís, en certa manera, no? De dir, ostres... Sí, de dir, no estic transmetent o no estic connectant, però, bueno, te n'adones que és part de... Que no ets tu, sinó que és la situació. I cantar al carrer, doncs, una altra història, suposo, sí. Cantar al carrer ho he fet salto una altra aventura a Mallorca i vaig anar. M'acabava de treure el carnet de cotxe i dic, bueno, doncs agafo un ferri, me planto allà i a veure què passa. Perquè aquí a Barcelona com tenia la por aquesta que m'havien inculcat i allà sí que va ser bastant interessant, sí, tocar al carrer se fa més... Bueno, a l'acabar reps comentaris i... Sí, allà realment pots crear tu una atmosfera, no? Entenc? Perquè t'ha canviat la cara absolutament. Quan has dit Mallorca, vaig anar a Mallorca... No, perquè clar, ho recordo que segur que tenia els seus moments de tot, però ho recordo mig pel·liculero, saps? Com de... Bueno, de plantar-me allà... Plantar-me a un poble i dir, hosti, no sé on anar a tocar. Vaig al punt d'informació a demanar, no sé... Vull tocar, diguem on vaig. Sí. I el senyor de sobte em diu, la meva dona té un restaurant, igual li podem preguntar si et pots posar davant i bueno, així atraus clientela o jo què sé, va ser que té el tracte. Em planto allà davant, anava fent, la senyora sortint com, estàs bé, tot bé, me portava aigua o me portava el que calgués i després me va convidar a dinar. Què dius? Sí. És un ambient super de protecció, no? A l'inrevés que l'experiència d'aquí de dir, compte que et trobaràs, sinó dir, mira, doncs ara fem xarxa i... Sí. No sé, el meu cap va ser un ai, mira. I per què t'atreia això de tocar al carrer? És a dir, perquè vas tenir molt clar al venir a Barcelona i et vas començar... Sí, has dit que tenies aquest referent d'aquesta música, que ara no recordo el nom. Alice Fibilu. Sí. Que ho posarem aquí sota, perquè la gent pugui buscar-ho. Però, a part d'aquest referent, hi havia una pulsió dins teu, em dóna la sensació de dir, vull tocar al carrer. Per què al carrer? I no dir, no, és que el meu objectiu ara és tocar en una sala del circuit independent d'on sigui, sinó al carrer.
Bueno, també en part era perquè no estava trobant la forma d'accedir als escenaris, saps? Com una plataforma o com Sí, un espai? Sí, o trobar el grup amb qui fer-ho, o la gent, i em vaig animar. O sigui, va ser encaparrar-me amb aquesta noia i a part, veure com ella intentava fer-ho accessible a tothom, no? Perquè es trenquen les barreres al carrer. I també per agafar una mica de bagatge. Hosti, penso que és... Per fer els primers passos te trobes amb una imprevisibilitat que ajuda molt a l'hora de... Bueno, després de l'escenari, que... Et dona eines, no? Sí, que també te dic, me poso nerviosa com un flam igual. No! O sigui, això, Sí? Sí. En segueixes però nerviosa? Sí. Una cosa no treu l'altra, però no sé, et dona una connexió també amb la gent i que et puguin venir a fer comentaris després de cada cançó, saps? És com que se dilueix molt tot. Ja no esteu amb diferents nivells, saps? Que tu estàs o tens la pressió d'oferir una experiència sota unes expectatives perquè la gent ha pagat. Sí, no sé, una mica una amalgama de coses que m'atreien. I aleshores sí que hi ha el salt cap a Selva Nua, que ho hem dit, però que també sembla sortit de pel·lícula. Vull dir, si tot fins ara semblava bastant tret de pel·lícula, trobes aquest grup per una amistat en comú, no? Bueno, jo no coneixia ningú. Però hi ha algú que us posa en contacte amb ells dos, no? Sí, el nostre productor actual, el Josep Maria, que justament em va veure cantant amb aquest duo de versions amb el professor que em va fer guitarra i tal, i el Gerard i l'Adrià buscaven doncs, una cantant de Lleida que també toqués la guitarra i que pogués compondre. I el Josep Maria va donar el meu nom, però és que jo no coneixia cap dels tres. Llavors vaig anar a una primera reunió a un bar de Lleida i allà ens vam entendre... A veure què em trobaré, no? Sí, clar. I allà ens vam entendre, vam compartir referents i vam dir, bueno, pues a veure què passa. Clar. Llavors va ser anar provant, investigant sonoritats, fins que la pandèmia, pues, el que has dit al principi, no, ens va col·lapsar una mica tot. És que, bueno, tampoc teníem... Nosaltres anàvem intentant trobar el nostre camí, però tampoc teníem nom de grup ni res. Perquè, clar, Selva Nua d'on ve? El nom? Sí. No té cap explicació rocambolesca, simplement feia temps que hi havia noms, un llistat immens de noms, alguns una mica vergonyosos que no... Tipo? Buah, és que clar, a veure... Narius. I, bueno, és igual, és que clar, això no es pot dir. Perquè això ho tallarem. Al meu cap tenia fins i tot buah, és que horrible. Tenia apuntat Narius amb la R fent els dos forats del nas. Sí o no? Sí, això. Jo estava molt convençuda en aquell moment. Com, no és el nom més estètic del... No, és horrible, és horrible. I ara em sap greu dir-ho davant de tanta càmera i tant. Si hi ha algun grup que es diu Narius que està mirant aquest podcast, ho sentim moltíssim. Segur que en el vostre cas funciona, però replantegeu-vos-ho. No hi tornaria aquí. I Selva Nua va ser anar jugant també amb... Ma mare és una fanàtica de les plantes i deia, vale, pues per casa que hi ha Madre Selva. Selva. Què més? No sé, lo de Nua, la veritat és que és un afegit que no se sap ben bé d'on va sortir, però molava que era bastant nom i cognom. Hi ha gent que es diu Selva. No sé. És un nom de noia i... Selva Nua semblava... I a més són com dos conceptes molt antagònics, no? Perquè una selva te l'imagines com molt densa, molt poblada, molt... I clar, nua és la cosa més nua. Sí. Com si estés... La imatge mental que genera potser són arbres talats, no? O d'aquells arbres, com aquells boscos superendreçats, que són com... Saps? Separats. Jo sempre m'ho imagino així. No sé, la veritat és que va ser anar tantejant noms i aquest... va sonar bé. Bueno, al principi no gaire. Vaig haver de convèncer una mica. Sí, era una mica aposta teva, no? Sí, i vaig reservar un Instagram abans que... Vull dir, primer es va descartar. Va ser, bueno, estava en stand-by. I vaig veure, per curiositat, buscant a l'Instagram, vaig veure que el nom estava... que no el tenia ningú.
i que no calia posar barra baixes ni Que és números important, i sí. lo típic que s'ha de posar a vegades, no? Perquè estan tots agafats. I dic, bueno, com en aquell moment no tenia Instagram, el creo i ho reservo per a veure si... Per si de cas. I vaig començar al confinament, vull dir que d'Instagram estava destinat a fer publicacions de, pues, expressant idees del dia a dia i quotidianes. Teves. Sí, Bé. sí. Perquè ja que no tenia Instagram, un compte personal, doncs deia, bueno, però no seguia ningú. I a l'hora de presentar-nos al concurs vam dir, des de quin Instagram ho fem? Clar. Perquè, clar, des del personal d'un, de l'altre, no acaba de quadrar. I vam dir, bueno, doncs ho fem des d'aquest. I jo tinc un que se recorda aquell nom que no us va agradar gaire, ara us agradarà més, no? Quina Molt ben colamenta, jugat, no? això. No. No, però de sobte, perquè s'havia quedat allà al limbo. Sí, i de sobte al ressuscitar-lo ja va caure més en gràcia, no? Va ser durant la pandèmia que, bueno, és això, ens vam animar a fer música cadascú des de la seva parcel·la, a juntar-la i enviar-ho al concurs aquest. Sí. Ostres, i si als inicis d'una banda no és que siguin complicats, però sé que necessiten el seu temps, entenc, més en un cas com vosaltres, que no us coneixíeu, que no és allò que des de petits, tots tres, heu anat de la mà una mica. Sí. Clar, si a sobre ho heu de fer separats, és que realment confiàveu molt en aquest projecte. Sí. Bueno, és el que et dic, estàvem en fase exploratòria total i va ser... Sí, encara ho trobo més difícil. O sigui, que trobéssiu el vostre so estant cadascú a casa seva. Bueno, clar, ho vam fer, és que era molt rudimentari aquella versió, perquè era tal qual, guitarra, baix, la bateria la feia amb rotllo stay homes, amb un cubell o una cassola, no sé què feia servir, i això va ser la nostra proposta. I fent un collage de qualsevol manera amb la marca d'aigua, perquè no sabíem com fer-ho, i vam presentar això, vam dir, a veure què passa. I clar, quan va ser el que dius, que vam haver de posar-nos forts amb el grup i dir, vale, és que ara sí que som alguna cosa més que... Sí. Va ser a l'ANB aquest concurs que vam guanyar i el premi era enregistrar un disc. Clar, llavors, sí o sí... Hem de treure temes, no? I ens hem d'entendre. Clar. Que bo. No, hi va anar bé. Bueno, vam estar un temps... Vull dir, no el vam treure immediatament. Saps? No vam... Com aquell que diu, no vam aprofitar l'embranzida. L'embranzida, la onada. Però va ser necessari, perquè a foc lent va sortir alguna del qual estem... O sigui, mirem enrere i estem molt contents. Home, és un gran disc i és el que deia, no és per fer la pilota perquè estàs tu aquí, però jo crec que ara mateix el panorama català no s'entén sense un grup com Selva Nua. Vull dir que a més us han programat a llocs molt top i esteu fent molt soroll per lo jove que és la formació en quant a creació del grup i això pel poc temps que heu tingut. Ara esteu fent el segon disc? Sí. Què ens en pots dir? Aprofitem, no hi ha cap aquí. Vull dir que aquest any serà... Serà top. Bueno, serà top, no ho sé, això ja no ho puc augurar, no? Però sí que aquest any hi haurà naixements. Que guai. Sí, esteu en procés creatiu a tope ara. Sí. Ens prenem el nostre temps, vull dir, som una mica antisistèmics en aquest sentit. Que bé, no? Dir així, bueno, perquè podeu tenir el luxe de ser antisistèmics en una indústria que és com... Bueno, i en una societat que anem tan a tope tots, no? I que bueno, no sabem si tenim aquest luxe. Al final, un primer disc, vull dir, la por de tot primer disc és, hosti, hem d'anar traient coses per consolidar-nos i hem d'estar bastant actius, però nosaltres, els nostres tempos van com van i al final, mira, doncs... se treu música d'aquesta manera més calmada i més meditativa, potser. No, és pensar que al final, bueno... Però també encaixa una mica amb el teu perfil, no? O sigui, dona sensació, veig una persona com amb bastant treball interior. Més calma. Vaig estudiar psicologia, potser té alguna cosa a veure. Sí. No, però... La utilitzes molt en el grup, la psicologia? A les lletres a vegades m'han dit que
potser s'hi entreveu una mica de, bueno, parlar de malestars o parlar de... No sé ben bé si és així, però no crec. No. I tampoc sóc una persona que, vull dir, meditativa. Jo meditació no em faig gaire. Estaria molt bé, però... No em dóna temps. Introspectiva sí. Sí, li dono bastantes voltes a tot. Massa. Sí? Sí. Sí. Sí que potser la música per això també va bé, no? Perquè és una manera de sortir del bucle. Sí. Atrevir-se a llançar... Sí, una mica. Sortir de dins i cap enfora. Sí, perquè al final vius massa ensimismat. I avui què ens tocaràs? Faré una cançó... Clar, serà algo bastant despullat, perquè si tenim en compte com és el disc, que estava ben vestit, no?, i tal, bueno, serà és que té una versions producció acústiques. molt xula, el disc. Sí, mira, obra del Josep Maria, productor. Sí, i avui vinc amb Momentània i Minimal, que és una cançó que no ha sortit. La fem als concerts, però no la tenim ni a Spotify, ni... I això? Perquè s'ha donat així... No li vam trobar la producció i de moment està allà, al baúl. Bueno, fins ara, perquè ara estarà a YouTube i es podrà veure i escoltar a Spotify també aquí a Cambodia Street Sessions. Sí. I jo tinc moltes ganes de sentir-te cantar, perquè a més, tu has dit, clar, serà una cosa diferent, i jo crec que serà molt xulo poder-te escoltar despullada musicalment, és a dir, tu amb guitarra, però abans hem de fer la pregunta del Foi, les preguntes random del Foi. Estàs preparada? Bueno, si no ho estàs és igual, perquè les farem igual, o sigui que... Foi! Hola! Hola! Què tal? Hi ha molta pressió ara mateix, eh? Sí? Per què? No és per posar-te pressió a tu, però hi ha molta expectativa. Molta expectativa en les preguntes random? Sí! M'han xivat alguna Perfecte. cosa. Benvinguda, primer. Moltes gràcies. I, bueno, pues, pregunta random és això, tries un parell o tres i a veure què Preguntes compromeses o què? No són molt compromeses, no, són preguntes... No són compromeses, no. Barrejo una mica. Però... O sí, depèn de Era per posar la pressió. profunditat que li vulguis donar. Amb sobret i tot. Sí. Vols que te la llegeixi? Sí, cap problema. A veure, vale. Alguna vegada has aturat una actuació per interactuar amb el públic? O sigui, com... cojámonos de la mano ahora para... Rotllo comunitat, rotllo comunitat, un rotllo aquest... Està bé, o sigui, música és comunitat també. Mira, recordo un dia, és que no sé si és ben bé això, però... Todos a una hora, clar. Sí, això sí que ho fem. Sí? Tenim una cançó, just la que faré aquí. El final és bastant de... Bueno, vosaltres fareu ara aquesta veu i jo després n'hi faré una altra i sí que hi ha aquest moment participatiu. Perquè també parlaves abans que tu feies veus, no? Feies dobles veus i això... Sí, harmonies. Harmonies i més, això és bonic, no? Vaig tenir una època molt pesada amb això. Ara ja m'he calmat, però sí, era moment provatura de... Aquest moment provatura de... Sí, trobar res per dalt, per sota. Això és guai, això és guai. Sí que ho feu. Sí. I també recordo un concert molt de... Potser no tant de participar, però que la gent participava sense dir-los res, molta tertúlia, saps? Com jo anava parlant entre cançó i cançó... I et contestaven? Perquè era un concert on de sobte estàvem al Galliner i vam sentir tot de cloc, cloc, tot de taca-taques i tot de bastons en filera entrant. I era tot de gent gran. I home, aleshores... Va ser increïble. Una tertúlia... Que guai. Us ho esteu passant bé de... Sí! Sí, però frases senceres i jo, clar, havia de contestar, no? Va ser molt pintoresc, però... Molt random. Molt random. Vols triar un altre, sí? A veure. El taca-taca. A veure, puc obrir? Sí. És que no vull trencar el sobret. Aquí. Sí. A veure... aquesta és molt bona. A veure. Si escrivissis una cançó autobiogràfica, com es diria? Que bo. Pensamientos y recuerdos... O sigui, un títol. He de triar un titular. O sigui, que és una cançó.
Aquesta és molt bona, aquesta és molt Vale. xula, cançó autobiogràfica. Vale, mareta. Uf. Sobrepensaire. Sobrepensaire és molt bona, aquesta, sí. Sobrepensaire. Sí. Saps de lo que et deia abans una mica de Ah. donar-li massa temps a les coses i és prou ja. S'ha de silenciar una mica. Clar, Sí. el cervell, no? Sí. Bueno, no sé si és un títol... Sobrepensaire, però escolta. Sobrepensaire. Potser aquí ha nascut el futur d'un gran títol, Sí. d'una cançó. Sí, sobrepensaire, sí. És interessant. Sí, Ara tothom estàs psicòleg, sobrepensant el sobrepensaire, tu. Sí, no, perquè estic relacionant, exacte, Maria, estic relacionant el tema de que sigui psicòloga, també, no? Que bo. I música al mateix cop, i com la psicologia, bueno, no tinc ni idea quin tipus de rama, és més de pensar, o més del cos, o més de no sé què, no? Més junguiano, o més Freud, més no sé què, tal, i això és interessant. És interessant. Però bueno. Sí. És un bon combo, fer lletres És un bon i haver fet psicologia, Sí. i sí, és una manera de És un bon vomitar combo. allà. Sí, és un bon combo. Vols triar l'última? Fem l'última? Sí, tant. Vale. I... A veure... Va, l'obro jo? Sí. Sí, que no estic gaire entrenada amb això de vídeos sobre espai. I l'última és... Si poguessis... No li ha agradat tant. Ha fet un... Perquè potser dirà la que crec que... Però no, a veure, si poguessis viure d'una activitat artística que no fos la música i tampoc la psicologia, Vale. perquè si no seria... Quina voldries que fos? Jo crec que ho tinc clar. Seria... No, el que t'he dit abans. Seria venedora ambulant d'arracades fetes a mà. Ostris! Sí, és Buah! que sempre m'ha cridat molt el mundillo de mercats medievals i tinc família com tietes que fan sabons i una que fa mimbre. Que guai. I sempre que puc m'hi atanso com a saludar. Ho trobo un entorn... Bueno, que després té les seves ombres, m'han explicat, no? I estan farts. Però, no sé, i lo de fer arracades, perquè sóc molt fan de... De les arracades, de la... Sí, no en sé fer, però ja n'aprendria. seria... Ho tinc com a assignatura pendent, Aprendre a Que bo. fer-me les pròpies arracades. Disseny de les teves pròpies arracades i vendràs... I vendre-les. O amb ma germana teníem la il·lusió de més peques de ser contacontes, com crear historietes amb paper i vendre-les també en mercats d'aquests, que ma germana també ho comparteix, això de la il·lusioneta de ser firaire i tal. És molt guai, això, és molt guai, sí. Ho has sacat amb nosaltres, perquè crec que no pensàvem cap dels dos que respondria això. Sí, és que és algo que tinc allà al rerefons. Que bo, tio. Sí. Es pot fer, tot es pot fer, sí, potser... Qui sap, sí, igual dona un círculo, no? Sí, com es diu allò? Roda el món i torna al born, no? Un plot twist. Exacte, sí. I ara de sobte ho engego tot a pastar i me'n vaig aquí, sí. Mentre no et fas venedora ambulant d'arracades, per això aprofitem que la tenim aquí en qualitat de músic, què et sembla, Fuaye? Que aprofitem que ens toqui un parell de temes? Sí. Joan, ha estat un plaer, mil gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Merci. Aquesta cançó es titula Minimal. Avui he augurat un punt i a part. Me n'he fet un fart de retenir-lo. Minúscul però difícil d'obviar. Una burla a la quotidianitat. Com puc afinar aquests dies? Com fer-ho sense fer-m'hi mal?
tec imprecís, farcit de contradiccions. Fart estic de retenir-lo, que faci ressò, que sigui estrident. Una burla a la norma decadent. Com puc afinar aquests dies? Com fer-ho sense fer-m'hi mal? Tinc un cor minimalista, només vol evitar ser dissonant, vol evitar quan desentonar és el detonant. Quan desentonar és el detonant. Quan desentonar és el detonant. Avui he augurat un punt i a part. I la cançó que ve ara es titula Momentània. En quin moment se m'acut dir que sí a fer un tomb pel casc antic? En tinc ganes, però són intermitents. Qui fos fanal, elegància incandescent. Contemplo mentre em pregunto com coi m'he de vestir. I em puge fal·lera de mar, l'Atlàntic als cabells enganxats. M'estiro al llit esperant que el llençol em gronxi i no ho fa, no ho fa. Han anunciat un eclipsi a mitjanit. Caldrà mudar-se bé perquè els astres poden fer-te ombra. Em tallaré les 10 mitges llunes dels dits, amb el fanal de fons es despengen per balcó. I em puja fal·lera de mar, l'Atlàntic als cabells enganxats. M'estiro al llit esperant que el llençol em gronxi i no ho fa, no ho fa. No ho fa i no ho fa. No ho fa i no
Gràcies.